Amb motiu del Dia Internacional dels Museus, el Museu de l'Estampació de Premià de Mar us presenta un seguit de propostes que trobareu en el nou museu virtual. Es tracta de la presentació de dues peces destacades de la col·lecció. En primer lloc, un mocador estampat en commemoració a l'exposició universal que es va celebrar a Barcelona l'any 1888, i en segon lloc, un formulari de colorants de l'any 1880-1882. Tot seguit podeu fer una visita virtual per l'exposició temporal Primília de l'artista Rosa Aguinjo i finalment podeu conèixer la tècnica d'estampació més característica de Premià de Mar, la tècnica d'estampació a la lionesa.